Dia de muntatge ja contrarrellotge d'una de les primeres guinguetes cobrirà a Salou. A les portes de la Setmana Santa s'inicia la temporada de platges i aquest negoci té intenció d'estar en servei aquest cap de setmana. Estrenarà instal·lacions perquè després de 12 anys l'Ajuntament ha renovat els mòduls i ha tret en concurs l'explotació per als pròxims 8 anys. La setmana vinent estaran en marxa les 3 primeres guinguetes a la platja de Llevant, però no encara les 20 previstes a la costa salouenca. I és que el procés de renovació ha patit un contratemps perquè algunes de les llicències no van rebre cap oferta i ara tornen a estar en licitació. Sigui com sigui, la regidoria confirma que ja ha atorgat una dotzena de permisos d'explotació i té plena confiança en que tots els bars i restaurants estaran a punt aquest estiu. Hem començat amb els tempos. Aquesta setmana és la que ens deixa la Generalitat per començar a muntar les guinguetes. Per Setmana Santa, la platja de Llevant de Salou tindrà les guinguetes corresponents. La novetat dels pròxims anys és que s'ha reduït el nombre de llicències per disminuir l'ocupació de la sorra de les platges. Els mòduls nous, això sí, són més amplis i incorporen diverses millores, com la ventilació, lavabos públics adaptats per a persones amb problemes de mobilitat i plaques solars per abastir les instal·lacions. Amb l'inici de la temporada de platges també es posa en marxa el servei de socorrisme a la platja de Llevant.